Bé, filla. Ja saps que ara et toca una altra cosa. I no vull que em digues que no. Jo he de tornar-me'n al poble, l'idiota del meu home, i damunt la meua sogra, que està malalta. Tia, no em pots demanar això. Jo no vull quedar-me. Sofia, prou de fades. Com es reflecteix a les sabatilles vermelles, el món del cuidador o cuidadora és difícil. És un treball molt exigent. Implica esforç, bon humor, coneixements i una bona dosi d'experiència. Estos mamons es valen, eh? Però abans de res, és necessari disposar d'eines útils a nivell ergonòmic. Saber com moure correctament la persona dependent, de quina manera traslladar càrregues o quines són les postures correctes en treballar al llupit són alguns dels coneixements bàsics. A continuació tractarem aquests punts a fi d'evitar dolors a les articulacions. La nostra esquena. En el treball diari amb persones dependents, hem de realitzar postures forçades, alçar pes, ajupir-nos. Una de les zones que més es ressent en desenvolupar aquests treballs és l'esquena. Coneguem-la una mica millor. Al llarg de l'esquena trobem la columna vertebral, que està formada per vèrtebres. També hi ha musculatura a l'esquena que ajuda a mantenir l'estabilitat de la columna vertebral. La columna no és recta, sinó que presenta una sèrie de curvatures fisiològiques que ens permeten flexionar, estendre, inclinar i rotar l'esquena. El problema sorgeix quan hi ha zones afectades, ja que aquests moviments poden provocar danys. Un exemple molt habitual és el que fem quan volem agafar objectes que estan junt al nostre abast de forma inadequada. Entre les vèrtebres trobem el disc intervertebral, que és com una pilota que suporta la pressió quan manegem càrregues. Si la força que cal realitzar és molt elevada, es pot danyar el disc intervertebral. Si realitzem moviments molt forçats repetitius, es pot desgastar i provocar hèrnies de disc. Durant els següents minuts acompanyarem Sofia en el seu entrenament i aprendrem junts les tècniques adequades per a mantenir-nos en forma. Espais immobiliari. És bàsic comptar amb un espai adaptat a les necessitats de la persona dependent. Com hem vist a les sabatilles vermelles, la casa de Màrius és un exemple d'entorn adaptat. Fem un passeig junt amb el nostre protagonista. El corredor permet el pas de la cadira de rodes i està lliure d'obstacles, com mobles grans o estores. El dormitori compta amb espai suficient per a maniobrar fàcilment amb el carro. El llit és individual, regulable en altura i disposa de rodes amb frens per a moure'l quan calgui. El bany compta amb una entrada àmplia per a facilitar el pas de la cadira de rodes. S'aconsella que la porta es pugui obrir cap a fora o que sigui corredissa. El vàter ha de tindre una alçada mínima de 50 centímetres, la mínima per llur comoditat. Recorda utilitzar una alça quan sigui menor de 50 centímetres. La cadira de rodes de Màrius compta amb reposapeus extraïble, braços extraïbles, respatller còmode, frens en bon estat, bona maniobrabilitat. Maniobres i ajudes tècniques. Sofia ha decidit aprendre de forma correcta de treballar amb Màrius. Gràcies a Sergi, coneixerà les pautes ergonòmiques adequades per a les seves labors d'atenció. Per a poder treballar de forma còmoda, Sofia s'ha vestit amb roba còmoda i ampla, que permet facilitar de moviments.
vegem les tasques més habituals que haurà d'afrontar i el procediment correcte per a dur-les a terme. Girs en el llit. Entre Sergi i Sofia, giraran Màrius en el llit. Per aconseguir-ho, creuen les cames i les mans de Màrius sobre el seu abdomen. Es col·loquen posant un peu davant i un altre darrere, doblegant les cames, i giren Màrius agafant-lo de la pelvis i de l'homòplat, darrere del muscle. Hem vist com Sofia i Sergi col·locaven un peu davant i un altre darrere abans de moure Màrius. Aquesta és la postura d'equilibri. Si separem un poc els peus per a moure un pes, tindrem millor equilibri i farem menys esforç. Transferència del llit a la cadira de rodes. La següent maniobra és una transferència del llit a la cadira de rodes. Per això, els nostres protagonistes faran ús de la grua, que és una ajuda tècnica que permet realitzar transferències quasi sense esforç. La grua es compon d'una estructura metàl·lica amb rodes i d'una tela que es col·loca davall la persona dependent a manera de seient. Quan s'ha de dur a terme una acció al llit, és bàsic col·locar aquest a una altura que ens resulti còmoda. Primer, gira Màrius al llit. A continuació, passa la tela de suport per davall, des de la part baixa de l'esquena fins a les cuixes. Passen els extrems de la tela per les seves cuixes per aconseguir la màxima agafada. La tela disposa de dos extrems, un de vermell i un altre de verd, que s'insereixen a la grua. Primer col·locarem l'extrem verd i després l'extrem vermell. Una vegada col·locada la tela en la grua, Sergi fa ascendir la grua i aixeca Màrius en l'aire. En aquell moment, Sofia manté les cames de Màrius. Després de situar la cadira de rodes al costat de la grua, realitzen una transferència fins a ella. Després d'asseure Màrius a la cadira, Sergi i Sofia li retiren la tela. Acomodació en la cadira de rodes. Aquesta maniobra la realitzen entre tots dos per a evitar riscos. Sergi agafa en Màrius per sota les aixelles utilitzant la presa encreuada, mentre doblega una mica el genoll i el recolza al respatller de la cadira de rodes. Mentrestant, Sofia s'allup i agafa els genolls de Màrius. Empeny la seva pelvis cap al respatller mentre Sergi realitza l'aixecament. Transferència del llit a la cadira de rodes. Aquesta vegada emprarem la taula de transferència, que és una altra ajuda tècnica. La taula de transferència permet que la persona dependent col·labori en el procés, ja que se serveix d'ella per a moure el seu cos. Sofia acosta la cadira de rodes fins al llit i treu el recolzabraços més pròxim per a facilitar la transferència. En següent lloc, alça Màrius lateralment per a passar un extrem de la taula sota el seu darrere i recolza l'altre extrem a la cadira de rodes. Màrius col·loca la seva mà a l'extrem de la taula recolzat a la cadira de rodes i col·labora en la transferència tot movent-se amb l'ajuda de Sofia. Transferències sense ajudes tècniques. Després d'acostar la cadira al llit, Sergi separa els peus i flexiona els genolls per aconseguir un millor equilibri. Passa els seus braços al davall les axil·les de Màrius, tot fent la presa encreuada. Mentrestant, Sofia agafa el seu germà de les cames per ajudar en la transferència. Sergi recolza un genoll al llit i procedeix a la transferència. Al mateix temps, Sofia ajuda amb el transport de les cames de Màrius. Una vegada Màrius és al llit, només resta col·locar-li còmodament. D'altres casos. Hi ha molts nivells de dependència. Vegem Sergi en el seu treball. Avui visita una família d'una persona dependent que posseeix una certa mobilitat a les cames. Li ensenyarà a realitzar una transferència en aquests casos. D'assegut a posició erecta. Si la persona pot mantenir-se parcialment amb les cames, no el desplacem, sinó que l'ajudem de la manera següent. L'agafem de la part baixa de l'esquena. Li demanem que faci els muscles cap avant tant com pugui. Fixem la seva cama més dèbil entre els nostres genolls per a evitar que caigui. L'ajudem a fer que es posi dempeus.
hem d'evitar que la persona dependent s'agafi del nostre coll per a evitar lesions. Transferència del sofà a la cadira de rodes. Posem dreta la persona dependent. En passar-la a la posició dempeus a la cadira, fixem el seu genoll i li girem fent petites passes. Una vegada té la cadira al darrere, l'ajudem a seure i li recordem que dobli els muscles cap avant. Consells per a la vida diària. Sofia sap que ha de tenir cura de la seva esquena. Al llarg del dia realitza tasques que poden provocar lesions si no les fa adequadament. No ens referim únicament a les tasques d'atenció a Màrius, sinó a les obligacions diàries, que també provoquen fatiga. Vegem uns exemples. Aixecant pesos. Per a no sobrecargar l'esquena cal doblegar les cames, mantenir l'esquena el més recta possible, acostar el pes que cal moure al cos, aixecar-se, girar amb tot el cos. Objectes en llocs de difícil accés. Quan cal agafar un objecte d'un lloc llunyà, cal evitar forçar molt l'esquena. És recomanable apropar-s'hi al màxim possible per a facilitar el moviment. Moure mobles o un llit sense rodes. No doblegar mai l'esquena cap avant o cap arrere. Tirar usant la força de les cames. Transportant pes. Evitarem portar-lo tot en una mà. El distribuirem entre les dues mans. Treballant en el terra. No doblegarem l'esquena, sinó les cames. Per a mantenir l'esquena en bon estat. Veiem a continuació una sèrie d'exercicis que Sofia practica durant mitja hora, almenys dues vegades a la setmana. Relaxació dels músculs del coll. Col·loca els braços creuats sobre una taula i recolza el cap durant uns minuts, tot respirant profundament. Relaxació de l'esquena. Tombada amb les cames flexionades, Sofia respira profundament 20 vegades. Pren l'aire pel nas i l'expulsa per la boca. Col·loca les seves mans a l'estómac per a notar com puja i baixa durant l'exercici. Estirament dels músculs posteriors. Estirada, Sofia abraça les cames i apropa el front. Manté aquesta posició durant 45 segons i la realitza 5 vegades. Els estiraments s'han de fer amb calma. No hem d'arribar a sentir dolor, sinó una sensació de tensió en la zona que estiguem estirant. Estirament dels músculs laterals del coll. Tombada al terra, col·loca les cames sobre una cadira i agafa una pota amb cada mà. Inclina el cap a la dreta, tot acostant l'orella al muscle, fins que nota una tensió a la part esquerra del coll. Manté aquesta postura durant 30 segons i després l'efectua en la part esquerra. Sofia repeteix aquesta seqüència 5 vegades. Estirament de la part posterior de les cuixes. Estirada, Sofia aixeca una cama i la manté recta durant 45 segons. Després, fa la mateixa acció amb l'altra cama. Repeteix aquesta seqüència 3 vegades. Reforç dels músculs abdominals. Tombada al terra, acosta els genolls a l'estómac i aixeca el cap i l'esquena mentre respira amb força. Realitza aquest moviment 5 vegades. El reforç serveix per augmentar la força de músculs que normalment no utilitzem i que alleugen la càrrega en l'esquena. Consells útils per a mals d'esquena. Com dormir. S'aconsella dormir de costat amb les cames doblegades, amb un coixí entre les cames, o boca per amunt, amb dos coixins sota les cames. Aixecar-se del llit. Ens col·loquem en un costat amb les cames doblegades. Recolzem les mans al matalàs el més prop possible del cos.
Abaixem les cames del llit. Ens incorporem tot fent força amb les mans i mentre traslladem el tronc. Aixecar-se de la cadira. Recolzem les mans sobre els genolls. Situem un peu davant i un altre darrere. Fem força amb els braços sobre els genolls. Gràcies als consells i exercicis que ha après, Sofia és capaç d'afrontar de forma saludable els esforços del seu nou treball. Amb aquestes senzilles accions, tots els que dediquem els nostres esforços a tenir cura de persones dependents, fent un favor al nostre benestar. Sempre està parlant-me de tu, de quan jugava o de menuts. Un bon manteniment i uns costums saludables seran la millor assegurança tant per a nosaltres com per a les persones de les quals tenim cura. Sofía.